Com es forma? La Terra és com un imant i té un fort camp magnètic al seu voltant que es diu magnetosfera. Per altra banda, el Sol desprèn un vent solar compost bàsicament per hidrogen i heli. Les seves partícules estan altament carregades formant un plasma molt poc dens. Primerament, el Sol desprèn 800 quilos de matèria per segon en forma d'aquest vent solar. Quan el vent solar xoca contra el camp magnètic de la Terra, aquest s'estira com si fos una goma i acumula dins tota l'energia. Arriba un moment en què les línies del camp magnètic es reconnecten i alliberen de cop tota aquesta energia. Aquesta energia és atreta pels pols, ja que el magnetisme és inferior al centre de la Terra. Així és com es veuria des de l'espai.